S'obri la sessió parlamentària. Decret llei impostos a la ciutadania. Señorías, abans de començar, recordar-los que han de respectar els seus respectius torns de la parla. En conseqüència, tinc el dret d'expulsar-los de la... No toleraré insults verbals. Començarà a comparèixer el president del govern, Jordi Ferrer. Abans, el senyor Ferrer. Moltes gràcies, senyor president. El lloc dona la responsabilitat de fer front al problema d'aquest país. Ens han encarregat que, democràticament, busquem un acord majoritari que faci partícip de la necessària solució. Tot i que portem poc temps al govern, hem complit algunes d'elles. La mitjana i l'alta. Pujada de l'IRPF fins al 52%. I pujada dels impostos dièsel. Pujada dels impostos de la renda del capital i del... Vosaltres, PP, que heu estat diversos anys en càrrec, no heu progressat. És més, heu progressat a pitjor. I d'on penseu treure tants de diners? Es penseu que cauen del cel o de qualsevol altre lloc? Això és demagogia pura! Moltes gràcies. Senyor Joan, li cride a l'ordre. Primer i últim avís. Per a Espanya, per als ciutadans i per a tot el món. Com hem dit, treballar és els problemes. Paraula la senyora Sandra Pellicer, portaveu del Partit Popular. Bon dia, senyors i senyores diputats. La intervenció diré el motiu pel qual estem així, els impostos. Vostè, senyor Ferrer, ha dit que nosaltres hem fet un progrés nul en el nostre govern. Però un 70% de propostes complides el pareix un propost nul. Amb els diners de la butxaca, i no amb les subvencions. Les polítiques públiques suposaran balança en evidències, i no amb ocurrències molt populistes que puguen sonar. I s'articularan nous i millors beneficis fiscals de l'IRPF. Per a suport les famílies, conciliació, persones amb discapacitat, joves i pensionistes. Fins aquí les nostres propostes d'impostos. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Sara Soto, portaveu del Partit Ciutadans. Senyories, el meu grup parlamentari anem a presentar les nostres propostes sobre el tema dels impostos. El tipus de l'IRPF i eliminar deduccions. De 5 a 3 trams. Concretament l'impost sobre la renda, que hauria reduït de 5 A continuació, el complement salarial per a rendes baixes. per exemple, amb 1.000 euros rebria l'estat 2.500 euros afegits. I per finalitzar, Gràcies. Té la paraula la senyora Andrea Monzó, portaveu del Partit Podemos. Bon dia, senyor president. En aquesta intervenció vaig exposar les propostes de Podemos sobre els impostos. Junt amb les propostes, demanem reduir el mínim exempt de l'impost sobre el patrimoni de 400.000 euros. aplicar la Generalitat General i improvisar les deduccions i bonificacions existents. També podem... Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Màxim, portaveu del Partit Vox. Hola, bona vesprada a tots. Com ja sabem, nosaltres proposem una gran rebaixa fiscal i eliminar l'impost de successions. Nosaltres tenim la solució per a Espanya. Volem fer Espanya nostra. Després de tots els anys que PP porta al càrrec no ha aconseguit res. Nosaltres aconseguirem tot el que els espanyols volen. Farem d'Espanya un lloc millor. Per què, senyor diputat? No hi ha dret que els més rics paguen més impostos. Si segons vostès tots som iguals. Diguem iguals també a l'hora de pagar impostos.